los independentistas saben que si tumben el rei, tumben Espanya i la Constitució. Això ho deia fa un any el magistrat emèrit del Tribunal Constitucional Manuel Aragón Reyes. Per tant, no ens ha d'estranyar que el Borbó sigui en aquests moments la màxima icona rojigualda. És l'heroi de l'extrema dreta, dels capellans, dels socialistes i de l'IBEX 35. Tots criden «Viva el rei», des de Vox fins a la banca. Però estem parlant d'un personatge que no es refia de ningú i només vol adhesions absolutes. Té un aire despòtic i raconer i és fidel a la descripció que feia dels Borbons l'escriptor i polític asturià Pérez d'Ayala quan afirmava que són vengatius i mai no obliden. Felip VI té la mentalitat construïda només per rebre adulacions. Les lloances alimenten la seva insaciable supèrbia i el discrepant en aquest escenari esdevé un anormal perillós. Per la seva banda, la càrrega mediàtica i el codi penal al seu favor, naturalment, el fan sentir absolutament intocable. És la versió peninsular del populisme que es va imposant des dels Estats Units fins al Brasil. Espanya no cal que hi arribi, perquè ja hi és, i a més en corona. En tota aquesta història, l'independentisme és el boc expiatori que necessita tot moviment amb tics totalitaris. Si Trump odia els mexicans i Bolsonaro els gais, Felip VI sent exactament el mateix pels catalans que no volem ser espanyols. Com hem de respondre, ens hem de preguntar? Doncs si ells criden a por ellos, nosaltres hem de dir a per ell, tal i com ens recomana el magistrat emèrit.